Hola amics, hola amigues, el meu nom és Nerea i per fi he fet un canal de YouTube. Sí, he caigut en la tentació, volia fer-lo des de fa temps, no sabia com fer-ho, no ho tenia clar, alguns amics me diuen, Nerea, fes-te-lo, va, tal, qual, jo dia, ai, però no me dona vergonya, però dia, i la gent què pensarà de mi? I els agradaré, no els agradaré? Pues xica, soles ho vas a saber si ho fas. I així estic emocionada, soc comunicadora audiovisual, estic acabant un màster en presentadora de televisió i bé, quin millor mitjà audiovisual que el YouTube, que una xarxa social per a practicar, no? El que m'agradaria ser de major. Bueno, de major, encara que ja tinc 25 anys, però bueno, de major, de més major, o bueno, si alguna televisió m'està bé, per favor que contacten amb mi, que jo estaré encantada de treballar. Bé, fora conyes, estic emocionada, estic encantada, estic com quan t'estrenes, no?, algo de roba nou que enseguida t'ho vols ficar, pues és igual, és aquesta sensació de nervis i a la vegada il·lusió. Vaig a compartir amb vosaltres un poc de la meva vida, experiències, informació d'interès, viatges, música, llibres, pel·lícules, menjar, m'encanta menjar, i recomanar-vos restaurants que vosaltres me recomaneu a mi també, un poc de tot, no? També puc fer vlogs, m'encanta gravar les meves experiències, pues, que me'n vaig a córrer, pues vos ho grave per a que es regau un rato, perquè teleta. Que me'n vaig al cine, que me'n vaig... Bueno, al cine no, que no se pot gravar. Que me'n vaig de viatge, que me'n vaig d'excursió, que me'n vaig... Tot això ho tindreu gravaet i així podreu cotillejar, que sé que vos agrada i a mi també ho he de reconèixer, soc cotilla #1, la gent que me coneix ho sap. I així disfrutareu un poc, no? Una via d'escape, una via de disfrutar, de desestressar-se quan acabes el dia i arribes a casa i dius, ai, doncs vaig a veure a Nerea, a veure què avui que me conta. Encara no tinc clar quin dia vaig a publicar el vídeo. Sé que vull fer un vídeo a la setmana, però encara no vos puc dir dilluns, dimarts, no, encara no ho he decidit. Aleshores, conforme vagin passant les setmanes, ja aniré determinant un dia de vídeo. Una altra qüestió, per què parle valencià? El valencià és la meva llengua materna, és la llengua que parle en tot el món que conec, que estime, o en quasi tot. Em sent a gust, em sent còmoda i pensava que era la millor forma d'expressar-me. No vol dir que tots els vídeos es faig en valencià, però sí, segur que quasi tots seran en esta llengua, estime la meva llengua i estic orgullosa de parlar. Així que res, serà un vídeo presentació curtet, solament volia dir-vos que tinc canal de YouTube, que és una sorpresa, que la meva família no ho sap, ni la meva parella, ni els meus amics. Així que res, espero que vos agrade, que disfruteu, que se subscriveu, doneu like i totes aquestes coses que m'he d'assabentar-me com se fan, i que accepte tota mena de crítiques constructives, ajuda, Nerea, pots millorar això o l'altre? Encantada. I res, ens veiem la setmana que ve en el pròxim vídeo. Hòstia, se m'està acabant la bateria, me cago en la puta.